Riells i Viabrea inaugura un monòlit en honor a mossèn Pere Ribot en el marc de la festa de Sant Martí. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest diumenge, Riells i Viabrea ha celebrat l'edició d'enguany de la tradicional festa de Sant Martí, una festa que combina cultura, tradició, jocs, natura i una divertida proposta musical. La jornada ha servit per commemorar el 25è aniversari de la mort de mossèn Pere Ribot. L'acte ha comptat amb la presència de Jordi Pujol, que ha donat la benvinguda a tots els assistents. Dins l'església de Sant Martí de Riells s'ha dut a terme una missa a càrrec de Bernabé Dalmau, monjo de la comunitat de Montserrat. Un cop acabada s'ha fet la inauguració del monòlic dedicat a mossèn Pere Ribot. Nascut a Vilassar de Mar, mossèn Pere Ribot va ser nomenat rector de Sant Martí de Riells del Montseny l'any 1941. Mossèn Ribot va tirar endavant des del Montseny diverses iniciatives en favor de la cultura catalana durant el franquisme i va ser també el primer capellà del Principat a oficiar una missa en català i de cara a la gent. La inauguració del monòlit ha comptat amb parlaments institucionals i dels convidats, com ara el periodista Vicenç Villatoro, Joan Calvo, president d'Amic al Mauthausen, l'escriptor Joan Domènech, la consellera de Justícia, Drets i Memòria, Gemma Ubassart, el monjo Bernabé Dalmau i l'alcalde Josep Maria Bagot, entre d'altres. La jornada festiva també ha comptat amb jocs infantils i familiars tradicionals, on els nens i nenes han pogut conèixer els jocs de tota la vida i els adults han pogut rememorar l'època d'infantesa. S'ha celebrat un any més el concurs de Lioli, que cada edició guanya més adeptes. La nota musical l'ha posada el grup El president i l'alcalde dels Banys Montsenyencs, Marçal Calvet i Càndid Coll, una formació amb molt d'humor, ironia i molta sàtira que ha fet les delícies de tots els assistents. La celebració ha acabat amb una castanyada, vi novell i una xocolatada popular per tots els participants. La festa de Sant Martí l'organitza l'Ajuntament de Riells i Viabrea gràcies a la col·laboració de l'Associació de Veïns de Riells del Montseny. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortoK i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.